metterà a YouTube, eh? Che si accade a vivere, lo sai mai? Thank you.
Thank you.
Anda, que no en tenim nosaltres aquests, encara. Ara, Rosi, ensenyes a un de jove un obridor d'això i no sabrà el que és. Cada cosa... El seu temps i... Sí, sí, sí. I mira, això de les magdalenes, pues, i tant. Jo pensava que... N'hi tenim, també. Sí, per això que totes les cases diuen que en tenen ara de... I flameres, i tant. Sí, de, i això és de reposteria sí. De t'adorna sí, l'adoba múbia. Sí, tot, pels pastels, si poses aquí... I aquí hi pots ficar i lo... Lo motlle que vols. Vols. Sí, i tant. Més llums de ganxo. Bueno, que bé. Estic en el sofà t'adora. Ah, no, l'enxafetadora és aquella d'allà al darrere. Allò, això és per a fer fum a les abelles, per a que... I un braser, eh? Sí, i ves, i un fogon, eh, que ficaven... Doncs ho fèiem així. Sí. I per a ficar les planxes al damunt, i per traure l'aigua de... Quan jo era petita teníem uns així a casa, eh? I mira, no dic aquest, això són les natives. Sí, això és. Això es penjava. Això es penjava i era una bomba i una canova. I per la pressió s'aguidaia un costat. No, no, que ho porti a Graciana, tu. No, no. No, no, no.